Si os parece, daremos comienzo a esta mesa sobre corresponsabilidad. Y cuando el Centro de Dolors Piera me recomendó, o me encomendó, mejor dicho, la moderación de esta mesa, me vino a la mente la figura de Isabel Escudero. Isabel Escudero Ríos era, y digo era porque falleció desgraciadamente el año pasado, era una escritora, pensadora, librepensadora, ensayista, y además era una de las firmas habituales de la revista de pensamiento, de la revista de filosofía Archipiélago, revista que hará ya bastante tiempo, hará cosa de 20 años, bueno, pues dedicó un número al mundo del trabajo. E Isabel Escudero, en este número, publicó un artículo en el que nos recordaba que en la Biblia, cuando Adán y Eva cometieron el pecado original, Dios condenó a Adán a ganarse el pan con el sudor de su frente y a Eva a parir con dolor. Y Isabel Escudero, que era bastante anarquista y además, bueno, pues bastante crítica en este sentido y manejaba muy bien la ironía, nos recordaba, terminaba concluyendo que Eva, con el pasar de los tiempos, se ha tenido que ganar el pan con el sudor de su frente y además parir con dolor, asumiendo las dos condenas a la vez. En este sentido, lo que sí que tenemos que decir desde el punto de vista del derecho del trabajo, y ya lo hemos comentado, y desde el punto de vista del derecho en general, es que el artículo 14 de la Constitución española nos impone, nos establece la prohibición de cualquier tipo de desigualdad, sea cualquiera que sea la causa. Y además, en concreto, el Estatuto de los Trabajadores hace lo mismo en el ámbito del derecho del trabajo, en diferentes artículos y fundamentalmente y de forma genérica en el artículo número 4. Pero como bien nos recuerda un profesor de Derecho del Trabajo de la Universidad Católica de Chile, Eduardo Caamaño Rojo, para que realmente se pueda aplicar esta prohibición, es absolutamente necesario que se libere a la mujer de parte de aquellas actividades reproductivas que ha asumido históricamente como propias. Y para ello, todo derecho del trabajo moderno ha de contener una serie de principios o de medidas que intenten lo máximo posible conciliar la vida laboral y familiar, cosa que es bastante difícil. Bueno, pues para hablar de estos temas tenemos aquí en esta mesa a tres especialistas en la materia, como son Eugenia Marín Mínguez, que es licenciada en Historia y Geografía por la Universidad de Barcelona, máster en Estudios de Género y actualmente es agente de igualdad en Barcelona Activa. Contamos con la presencia de Lluís Casado Esquius, que es licenciado en Ciencias Económicas por la Universidad Autónoma de Barcelona, licenciado en Psicología por la Universidad de Barcelona, es formador, consultor y docente en diferentes posgrados, en distintas universidades y además ha publicado diferentes artículos y diferentes libros sobre cuestiones relativas a todo lo referente a teoría del conflicto y teoría de las organizaciones humanas. Y finalmente contaremos con la presencia de Ramón Moreno Jiménez, que es diplomado en Magisterio y licenciado en Ciencias de la Educación, maestro, se ha dedicado, ha tenido pues, una actividad sindical bastante notable y de hecho es el secretario de Política Social y Ocupación de UGT de las Terres de Lleida. Si os parece, pues damos comienzo a la primera de las ponentes. Hola, sí, no? Hola, bon dia. En primer lloc volia agrair el convit en aquesta jornada, dir-vos que vinc en representació de la directora general de Barcelona Activa, de Sara Barbell, que ella no ha pogut assistir per motius d'agenda, per tant, intentaré estar a l'alçada de la directora general. Dit això, felicitar-vos per aquesta iniciativa. Trobo que aquesta jornada està sent realment molt interessant. La ponència prèvia ha estat fantàstica i començo precisament recuperant una de les preguntes que s'estaven fent al final de la taula inaugural amb la senyora Romero,
que és precisament el tema de d'on venim. D'on venim, no? D'on venim vull dir perquè parlàvem abans, preguntaven justament quina era la situació actual en la qual estem homes i dones i parlava la senyora Romero justament de les diferències que hi ha a la que nosaltres diem la socialització diferenciada entre homes i dones. És a dir, estem aquí. Sempre poso aquesta diapositiva que sembla com molt... Bueno, aniré ràpid amb aquesta part perquè segurament us la coneixeu, però en tot cas el que vull explicar. Venim d'aquí, venim de la construcció social del gènere, venim del sexe i del gènere. Som homes i dones i a partir d'aquí hi ha una construcció social que ens fa diferents. Des de que naixem, aquesta criatura que tenim aquí, si la veiem, segurament no sabem si és un nen o una nena, però en el moment en què naixem ja ens estan construint i ens estan dient què hem de fer, què hem de ser en el futur, no? Què s'espera de nosaltres? I s'espera coses diferents, coses que s'han posat en la balança justament en la ponència anterior. Com quines? Els rols de gènere. Tenim rols de gèneres diferenciats. Com bé deien abans, hi ha uns rols que fa que les dones se'ns assimili o tinguem que tenir més responsabilitats en el tema de les tasques de la cura i de la llar. I en canvi els homes, en aquests rols, encara no s'hi senten tan interpel·lats. Per què? Podem començar a parlar des de les mateixes joguines de quan naixem, podem començar des de l'inici de tot, des de l'educació, des de que som petits i petites. Podem parlar de la taxa rosa, podem parlar de moltes coses que segurament ja coneixeu, però que val la pena continuar dient-les i posant-les sobre la taula perquè encara ens construeixen de manera diferencial i encara reproduïm allò que en principi la societat està lluitant en contra. Dit això, mireu-vos, avui parlem de corresponsabilitat, després ho avançaré d'una manera més àmplia, però això que esteu veient aquí són anuncis de televisió. Els mitjans de comunicació també formen part i han de formar part d'aquesta corresponsabilitat. Com es representen a les dones? La majoria, com dèiem abans, com a mestresses de casa i com a netejadores de la llar. Però fixeu-vos, en les ocupacions del mercat de treball hi ha una relació directa. La majoria tenim professions, com molt bé deia abans la senyora Romero, feminitzades, com aquestes que teniu aquí. Hostesses, secretàries, infermeres, mestres, treballadores de la llar, serveis de neteja... I això no és casual. I els homes? Doncs el mateix. Ells estan encara, bàsicament, interpel·lats per a professions que es coneixen com a més masculinitzades o, com comentava abans la senyora Romero, la segregació horitzontal. I quines són aquestes? Fixeu-vos, executius, directius, polítics, economistes, científics, les STEM, les carreres STEM, per si no sabeu què significa, vol dir la ciència, la tecnologia, les enginyeries i les matemàtiques. És a dir, les carreres més científiques, que per cert estan millor valorades, més prestigiades i millor remunerades. I on les dones, la majoria, encara no hi som o hi som poc. Ho comentava abans a la ponència inaugural la senyora, Anna Romero, disculpeu-me. Aquí teniu alguna d'aquestes diferències. D'això ja s'ha parlat, hi ha dos àmbits, el productiu i el reproductiu. La base, la divisió sexual del treball. Venim d'aquí i estem aquí. Preguntava abans i ens preguntava a nosaltres, ens interpel·lava la senyora Romero de si això s'havia superat. I no, encara estem aquí. Encara hi ha una divisió sexual del treball. Per tant, què és el que hi ha? Manca de corresponsabilitat. Aquí teniu la definició. No la llegiré perquè la podeu veure, si no ja us la passaran. Però, en tot cas, quines són algunes de les conseqüències d'aquesta manca de corresponsabilitat que algunes d'elles ja he posat sobre la taula anterior? L'ús desigual del temps. Ara veurem. La desigual conciliació. Mesures on només concilien les dones, que evidentment no està ajudant a aquesta corresponsabilitat. I l'última, la doble i la triple càrrega que en molts casos assumim les dones. Veiem-les. Abans ho parlava la senyora Romero, l'enquesta d'usos del temps s'han fet dues a Catalunya, 2002-2003, 2011-2012. Fixeu-vos en la que posa llar i família. Veieu la tercera columna? Fixeu-vos les diferències entre els homes i les dones. Clarament, qui ocupa molt més temps a la llar i a la família, amb una diferència brutal, ho veieu, no? Val. I aquí, fixeu-vos en la quarta, llar i família. Aquesta dada l'ha posat abans, l'ha explicat la senyora Romero. Fixeu-vos, 2 hores de més de 2 hores de més, que dediquen les hores de mitjana a la llar i a la família. Per tant, què ha passat? Que les dones han sortit al mercat de treball, com molt bé s'ha dit abans, però els homes, o la gran majoria dels homes, tot i que cada vegada més ho estan fent, però encara no s'han incorporat a la llar. Conciliació desigual.
ho hem parlat abans, però en tot cas passo ràpid aquesta diapositiva. Com podeu veure, hi ha grans diferències en el sexe entre les persones que afecten directament aquesta conciliació i aquest no repartiment equitatiu de les tasques de la llar. Fixeu-vos, quines són les conseqüències? Primer, les dones redueixen la jornada laboral. La redueixen no voluntàriament, ho ha dit abans la senyora Romero, no voluntàriament. Algunes sí perquè no tenen més remei, però moltes no voluntàriament, no volen reduir la jornada, però no tenen més remei que fer-ho. D'altra banda, més parcialitat, molta més taxa de parcialitat. D'altra banda, pitjor o més dificultats per promocionar professionalment, el famós sostre de vidre i la bretxa de gènere. La maternitat, evidentment que la maternitat no és un problema, només faltaria, no ha de ser un problema, és un tema de protecció social, però està jugant en contra en molts casos de les dones perquè les està fent fora del mercat de treball. La cura de persones dependents, el repte del segle XXI, perquè és ben cert que cada vegada hi ha persones cada vegada més grans i no tenim taxa de repoblació, la població actual és envellida, estem invertint la piràmide demogràfica. I per últim, també ha parlat abans la senyora Romero, per exemple, la manca d'escoles, què pot fer l'Estat? La manca d'escoles bressol públiques. Si no són públiques és molt difícil que les persones, que les famílies puguin dur les seves criatures a una escola i poder a la vegada anar a treballar. No tenen espais per deixar-les que siguin públics. Per tant, les actuals escoles bressol són privades, la gran majoria, i són molt cares. Què passa amb això? Que moltíssimes famílies decideixen que una de les persones membres de la llar no vagi a treballar perquè el seu sou és tan ínfim, que en molts casos tots sols de la dona, que evidentment redueix aquesta participació en el mercat de treball i es queda a casa cuidant de la família i cuidant de la criatura. I evidentment, també ho hem parlat abans, la llei de dependència. La llei de dependència va ser un avenç fonamental que actualment amb la crisi econòmica ha fet que moltíssimes dones tornin a casa com a cuidadores perquè no tenen cap recurs per continuar compartint del mercat de treball i de gaudir de les tasques de casa. Bé, aquestes són les dades. Això és Catalunya. Fixeu-vos, quina és la diferència entre dones i homes directius. Quart trimestre de 2017. Són dades superactuals. Una altra. La bretxa. Aquí teniu Barcelona, Catalunya i Espanya. Barcelona és una mica més petita, però, tot i així, la bretxa salarial entre homes i dones continua sent molt alta. Molt alta. L'ocupació parcial, exactament el mateix, fixeu-vos. Barcelona, Catalunya, pràcticament iguals. Fixeu-vos la diferència entre homes i dones. El temps parcial, les jornades parcials. Les raons, bàsicament perquè no troben feina de jornada completa. Hi ha moltes dificultats en aquest sentit. Per cert, abans d'ahir hi ha una notícia molt interessant que deia que la taxa actual de la natalitat té molt a veure també la temporalitat. S'està reduint la natalitat perquè els contractes són temporals i per tant hi ha manca de protecció en aquest sentit per les persones, per les famílies, per ser mares i per ser pares. Fixeu-vos com està afectant aquesta temporalitat. La conciliació. Anem a posar en valor el treball domèstic. Aquí teniu el PIB de l'any 2015, és un estudi de l'Observatori de la Cambra de Comerç, de l'Observatori de Dones d'Economia i Empresa de la Cambra de Comerç. 2015. Si es comptabilitzés en el producte interior brut el treball que fan majoritàriament les dones al treball domèstic, fixeu-vos com pujaria el PIB, un 23,4%. Això no s'està tenint en compte. Ho estem fent les dones majoritàriament gratis. Gratis. I un tema que pràcticament no es parla mai, les afectacions a la salut, perquè ens afecta a la salut, homes i dones, però sobretot a les dones. Fixeu-vos, els nivells d'estrès. Les espanyoles, segons un estudi del 2013, l'estudi Nielsen, són les dones més estressades d'Europa. Desmotivació, evidentment. Desmotivació per la manca de feina, per la manca de tenir facilitats per compatibilitzar amb el nostre rol personal, que evidentment pot portar-nos a temes d'autoestima, baixa autoestima i depressions. Jornades llarguíssimes, insomni, i aquí vull explicar-vos dos casos. Insomni en el sentit que, per exemple, d'una banda pensem en quin és el prime time actual a la televisió. Espanya és el país que té el prime time d'Europa més llarg, és a dir, és a les 10 del vespre. Mentre que altres països d'Europa, prime time és les 8 del vespre. Què suposa això? Que ens estem anant a dormir molt tard. Molt tard. Els adults i les criatures. Clar, que suposa, evidentment, que també tenim dificultats per al dia següent de concentració i de productivitat. Poso un exemple, el programa Masterchef per a les criatures. El prime time d'aquest programa és a les 2 del vespre. Penseu que és habitual que les criatures puguin estar fent o participant de la televisió a les 10 del vespre?
Bé, altres temes d'insomni. Les dones, moltes de nosaltres, encara estem a les 10 del vespre preparant els entrepans del dia següent. Això fa que moltes dones se'n vagin a dormir molt tard i, evidentment, tingui dificultats per treballar el dia següent. Manca de conciliació. L'estat on call, això a la feina. Moltes de les dones i molts dels homes estem encara a la feina a la que es coneix com a estat on call. Què vol dir això? Vol dir que estem pendent de què està passant a casa, de què està passant a l'escola, de la llista de la compra, del que hem de fer. És a dir, tenim dificultats per concentrar-nos. Moltes dificultats. I això què fa que redueix la productivitat? De què parlem? I parlem de mesures. Entrem directament en el tema d'avui, en les mesures. Ja s'ha dit abans, Espanya és un dels països més improductius. Aquí teniu una gràfica que evidencia aquesta improductivitat. De fet, com deia abans la senyora Romero, països amb major igualtat de gènere són països més productius. Nosaltres estem en els països mediterranis, és a dir, en Itàlia, en Grècia i en Portugal. I fixeu-vos, baixa equitat i baixa eficiència. Els nòrdics és el que estan millor. De què estem parlant? De temps. De temps. Però de tres tipus de temps diferents. El temps laboral, el temps de feina, el temps personal, que no parlem pràcticament mai, el temps d'oci personal de les persones, d'acord? I el temps familiar. I aquí és on introduïm el tema de corresponsabilitat. Perquè què vol dir conciliar? Doncs aquest equilibri entre aquests temps. Millorar la qualitat de la vida de les persones. Vol dir que les persones puguin compatibilitzar els seus interessos. I vol dir un nou model d'organització social. Un nou model que vagi cap a la compatibilització entre tothom. I què no és conciliar? Parlem dels falsos mitos també. No és només una cosa de dones, com es deia abans. No és només per ajudar-nos a les dones a tenir més temps per cuidar de la llar i de la família. No vol dir treballar menys. Per les empreses, això. No vol dir treballar menys, en absolut. I no es limita únicament exclusivament a la flexibilitat horària, que és una de les mesures típiques que coneixem tothom. No és beneficiar les persones i perjudicar les empreses, que és la por que a vegades tenen les empreses i que després suposo que ens explicaran millor. I no és només que cada persona individualment sigui responsable del seu temps i del seu desenvolupament laboral i professional, sinó que és un tema de tothom, de tots els agents. És a dir, de les persones, de les empreses i de tota la societat. Parlava abans de mitjans de comunicació, però puc parlar de mitjans de comunicació com de qualsevol altre àmbit. Tothom ens hem de sentir interpel·lats a fer un canvi cultural per aconseguir aquesta corresponsabilitat. Tothom des de la nostra cadira i des de la nostra professió. Anem a les mesures. Segurament us sonen i si no, faig un encampi en cadascuna d'elles. Les més conegudes, les que tenen a veure amb flexibilitzar el temps. I la més coneguda és la de l'entrada o la flexibilitat horària, de poder entrar una mica més tard per poder anar a deixar les criatures o per temes de deixar aquí, per temes de vida personal. Altres no tan conegudes. El tema de tenir un banc d'hores, és a dir, acumular hores per poder gaudir-les en un altre moment de l'any o de la jornada quan una persona realment ho necessiti. I diversificar els horaris. Per exemple, compactar l'horari de dinar. No necessitem 2 hores per dinar. I, en canvi, moltes de les empreses avui dia encara utilitzen 2 hores per dinar, quan no fa falta. En l'espai de treball. Flexibilitzar en l'espai de treball. Quina és la més famosa, la que segurament tothom coneixeu? El teletreball. Que costa molt d'implementar també les empreses. És una mesura que sembla fàcil però que costa molt, perquè les empreses de seguida posen en dubte que si una persona està a casa, si realment com controlen que estigui fent la feina. Una altra, les reunions per videoconferència o Skype. Ara que tenim tot el tema de les noves tecnologies, evidentment, com no utilitzar-les per poder estar fent una reunió des d'aquí a Itàlia, evidentment des de la feina. Vull comentar també el tema de les TICs, que tot i que les tecnologies ens estan ajudant, evidentment, i molt, a poder flexibilitzar en l'espai de treball, s'ha de tenir en compte també que a vegades les tecnologies es poden en contra en el sentit de estem absolutament pendents del mòbil, del portàtil. Recordo una mesura en França que es va posar, crec que l'any passat, que deia que a partir de les 5 de la tarda estaven prohibides les comunicacions a través del mòbil, a través de WhatsApp. Hem d'anar cap aquí, cap a posar uns límits en els nostres horaris. En les relacions laborals,
Aquestes mesures, evidentment, són les que abans explicava la senyora Romero i són precisament les que la majoria ja tenim. Són els acords de conciliació que venen per llei, que tenen a veure amb protecció socials i que la majoria ja podem tenir, com reduccions de jornada, temps parcials, excedències... Bé, jo aniria més aviat a fer canvis i a introduir millores en aquestes mesures. Per exemple, ampliar permisos o altres propostes, com a països de la paternitat, evidentment, com deia abans la senyora Romero, tenim d'un mes, un mes. No és res. Hi ha una plataforma, la plataforma PINA, si la busca per internet, PINA, que treballa precisament per això, per permisos iguals e intransferibles, que homes i dones tinguin permisos iguals e intransferibles. Hem d'anar cap aquí, cap a aquest canvi, que no es puguin transferir els permisos, que tothom pugui gaudir dels permisos. Hi ha altres propostes de millora que es podien fer, les reunions. Les reunions que a més s'eternitzen a les empreses, com sabem, i que a vegades tenen hora d'inici i hora de final. Primer, això s'ha de posar en ordre, i segona, fer-les en l'horari laboral, no fer-les fora de l'horari laboral o en un altre lloc. I per la gent que té reducció de jornada, posar-les evidentment dintre de la seva reducció de jornada. Semblen coses òbvies, però no sempre es tenen en compte. En el suport professional, evidentment, si ajudem i si facilitem i si proporcionem a les persones treballadores formació en competències, formació per l'empresa, altres tipus de capacitacions, estem fent que aquella empresa sigui més productiva i que aquella persona sigui més productiva i més feliç. I són beneficis per les empreses. I el recolzament personal en el moment de la reincorporació després d'un període de baixa o excedència. Abans parlava la senyora Romero de la baixa, del permís de paternitat o maternitat. Jo aquí vull explicar també la baixa per un procés, per exemple, de malaltia. L'altre dia m'explicaven en el Col·legi de Psicologia un programa del BBVA, que és aquest que teniu aquí, Return to Work, que precisament el que intenta és això, és donar suport a aquelles persones que venen d'una baixa, per exemple, una lesió d'un any, d'una caiguda, trencar-se un fèmur, lesions importants. Aquesta reincorporació, com la fem a les empreses? Aquesta persona porta un any fora de l'empresa. Això és millorar també la vida de les persones de l'empresa, la productivitat i la seva conciliació. Tots aquests programes que són nous, que són pioners, hem d'anar fent canvis i incorporant-los a les administracions. No parlem del tema dels processos de dol. És un tema que no es parla mai, per cert. Parlem de les baixes o dels permisos quan una persona mor, que és per acord i per llei, i la senyora Romero us ho podrà explicar millor que jo perquè no conec ben bé els números, però són 2 o 3 dies, molt poquet, i no parlem mai que quan una persona al nostre costat, el nostre pare, la nostra mare, fill, filla, qui sigui, es mor, això és un dol que no dura 2 dies, ni 3 dies, ni 10, ni 6 mesos. Com fem perquè aquesta persona, quan torni a la feina, realment pugui ser productiva? Altres, serveis o prestacions indirectes, com per exemple les ajudes econòmiques, xecs serveis, el tema del servei de guardes d'infants, temes de mobilitat diària, temes de pàrquing, les empreses grans, els pàrquings gratuïts. Teniu que després ja us els passaré, vaig ràpid perquè si no veig que se m'acaba el temps. Serveis complementaris, sí, veritat. Mireu, un que us poso aquí al principi de tot. Servei de cangur o guarda d'infants a persones dependents simultani o cursos seminaris. Protocol de nadons. Us explico que això de Barcelona Activa estem desenvolupant un protocol que serveix perquè qualsevol persona que participi a les nostres formacions que oferim a empreses i a persones emprenedores, pugui venir amb la seva criatura a participar d'aquesta formació, perquè d'aquesta manera podrà participar. Perquè sabem que la majoria de les dones precisament no són demandants d'ocupació ni venen a aquests cursos perquè estan encara en el procés de lactància o en el procés d'un any, 2 anys i no venen a participar, per tant no formen part del mercat de treball, no les estem ajudant. Serveis menjador, serveis a les guarderies... Vaig ràpid, Barcelona Activa. Barcelona Activa, no us he dit al principi, és l'agència de desenvolupament local de Barcelona, és a dir, té un treball específic amb les empreses, treballa amb les empreses i treballa amb les persones i treballa per promocionar precisament l'economia de la ciutat. Una de les mesures que està incorporant l'Ajuntament de Barcelona i que és molt pionera i que parla de conciliació i molt i de corresponsabilitat i molt és la mesura de govern de democratització de la cura. Posa en valor la cura i parla de la cura des del punt de vista dels espais públics, parla de la cura des del punt de vista dels canvis dels horaris públics, parla de la cura des del punt de vista del canvi de societat, del canvi de ciutat de Barcelona. És un document molt ampli, només us el poso aquí, podeu buscar-lo per internet, el trobareu i està descrit.
I a banda, treballem amb el que es coneix la xarxa NUS, la xarxa d'empreses innovadores en mesures de temps i conciliació a Barcelona. Aquesta xarxa NUS, que porta des de l'any 2006, treballa amb un grup motor d'empreses que estan introduint a poc mesures de conciliació i cada vegada més de corresponsabilitat. Podeu, igual, no us explico aquí tota la xarxa perquè és molt àmplia, si de cas potser el senyor Lluís Casado després parlarà més d'aquests temes o de reforma horària, però en tot cas podeu trobar-la per internet. I per últim, hi ha un premi específic, estem impulsant un premi específic des del 2006 per fer que les empreses introdueixin cada vegada més aquestes mesures. Aquest premi, que justament es donarà la setmana que ve, el dia 14 de març, mostra les millors pràctiques de les empreses en mesures de conciliació i corresponsabilitat. I ho fa per diferents categories, per empreses de 0 a 10 persones treballadores, de 10 a 25, de 25 a 50, de 50 a 250 i més de 250 persones treballadores, perquè no és el mateix la grandària de l'empresa i no és el mateix el sector. No és el mateix el sector. No és el mateix introduir una mesura de conciliació al sector del comerç, per exemple, que és un dels que tenen més dificultats que un altre sector com l'administració pública. Cap on volem anar? Vaig ràpid, Hem de repensar aquest estat de benestar. Hem de repensar-lo entre tothom. Hem de fer canvis. Com? En polítiques de conciliació, evidentment. I en polítiques de temps. Hem de reorganitzar el temps. En millores legals, evidentment. En negociació col·lectiva, evidentment. Amb un nou pacte del temps. Un nou pacte de ciutat de cadascuna de les ciutats, adaptat, evidentment, a les persones de la seva ciutat i als cicles de vida de les persones. I una nova reforma horària. Per què? Perquè volem, sobretot, 3 valors de futurs importantíssims. Volem corresponsabilitat. Què vol dir això? Volem un repartiment equitatiu de la càrrega de treball. Volem una nova organització del temps social. Per què? Perquè volem revisar quin i com s'està fent actualment aquest temps, com està aquest temps vigent que estem vivint avui dia, i canviar els hàbits i les pautes que fem cadascun de nosaltres. Hàbits que encara són culturals i que hem de començar a canviar. I per últim, ho deia abans la senyora Romero, posar en valor no l'ètica, disculpeu, posar en valor l'ètica de la cura, no només la lògica dels beneficis, no només la lògica de la productivitat. Clar que és evidentment important ser productiu, però s'ha de tenir molt en compte també l'ètica de la cura. Per què? Perquè som persones autònomes. Hem de revisar la nostra autonomia i la nostra dependència, perquè quan siguem grans dependrem. I perquè volem una societat més igualitària i més sostenible per tothom, per als homes i per les dones. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Reitero el meu agraïment per la invitació a compartir amb tots vosaltres una estoneta parlant de totes aquestes qüestions. I per no repetir moltes coses que ja s'han dit, jo em permetré tenir una mirada una mica diferent. Una mica diferent no només perquè jo vinc aquí en representació del Consell Assessor per la reforma horària, sinó perquè em centraré en alguns aspectes complementaris, en cap cas contradictoris, sinó complementaris al que els meus col·legues ja han comentat fins ara. A veure, si em permeteu, primer us explico de què va això de la iniciativa per la reforma horària, perquè té la seva gràcia d'on surt això. A veure, la iniciativa per la reforma horària, hem de tirar 4 anys enrere, és una iniciativa de la societat civil. És a dir, un grup de persones, professionals de diversos àmbits, i aquí hi ha una part molt important de la iniciativa, un grup multidisciplinar, amb gent del món universitari, però gent del món practicón, en què em trobo jo mateix, amb gent que venia del dret i gent que venia de la sociologia i gent que venia de la psicologia, com jo, gent que venia de l'economia, etc., amb experiències professionals molt diverses, vam decidir veure si aconseguíem posar en comú una sèrie de qüestions que ens preocupaven a tots. És important que veieu que aquesta infografia que teniu aquí, que podeu trobar a la web de la Iniciativa per la Reforma Horària, ja parla de corresponsabilització. Però no només parla de corresponsabilització, sinó que parla de temes de salut, parla de temes d'eficàcia, de productivitat, perquè una cosa que vam tenir molt clar, i jo crec que aquí la multidisciplinaritat del grup va ser clau, és que abordar un tema tan complex com aquest
des d'una única perspectiva, ens conduïa al fracàs assegurat. A mi m'interessava molt sentir companys de la iniciativa. No he acabat d'explicar que després, 2 anys després, la Generalitat ens va demanar si ens volíem convertir en Consell Assessor. La Generalitat, almenys en la legislatura anterior, ara no sé què passarà, tenia una sèrie de consells assessors, de gent que voluntàriament donàvem la nostra opinió, tanco el parèntesi. Hi havia una cosa que realment era interessantíssima amb les reunions que teníem, escoltar un company de la iniciativa, del món mèdic, del món de la salut, que deia: és curiós com encara no hi ha consciència que un dels factors claus de fracàs escolar són les hores que dorm la joventut del nostre país. Si tu parles amb qualsevol metge, amb certs nivells d'educació obligatòria, et diran que la situació a les 9 del matí a moltes aules, i ara jo faig d'alumne d'educació secundària, és més o menys com aquesta. Això no és neutre a l'hora de després avaluar què dimonis està passant allà. És a dir, aquesta multidisciplinaritat jo crec que era un element clau. A veure, no m'estendré en això perquè no és la part important, simplement dir-vos que la primera part de la nostra feina va ser recopilar contra més informació millor, multidisciplinar, però fundamentar absolutament la nostra tasca. Va haver una segona fase de sensibilització. Vam tenir molt clar que necessitàvem sortir als mitjans, per exemple, i per això ens vam inventar una cosa que era la setmana dels horaris. La setmana dels horaris era simplement una setmana amb la que concentràvem, bombardejàvem a la societat amb tots els estímuls que podíem, via mitjans de comunicació. Ens va ajudar molt la resposta de TV3, que a la primera setmana dels horaris, el 2015, cada telenotícies de migdia durant aquella setmana ens van donar 3 minuts per parlar dels horaris. Si 3 minuts de telenotícies de migdia no sabeu el que vol dir. És un escàndol. La tercera fase ja va ser entrar i dir, molt bé, ja ho tenim fonamentat, més o menys hem començat a sensibilitzar, ara què fem? I aquí va aparèixer una sèrie d'iniciatives, algunes reeixides, altres no tant, i si després voleu preguntar quines són les no tant, no tindré cap inconvenient a comentar-ho, no és pas un secret, però qüestions com, per exemple, el pacte del temps. Aquí teniu un petit resum amb aquest díptic que teniu aquí a l'entrada. Trobareu, i en qualsevol cas, a la web de Gencat el podeu despenjar. Pactes locals, s'ha mencionat ara. És a dir, la proposta és que empreses privades, administracions públiques, sobretot administracions locals, es poden adherir a aquest pacte i així comencem a fer taca d'oli, etc. Per tant, aquesta és la perspectiva des de la que jo us parlaré a partir d'ara. Molt bé, 3 mirades complementàries. Jo em centraré en les noves formes de gestió, primer perquè és la meva feina i després perquè ara us comentaré algunes informacions que jo penso que complementen molt bé coses que s'han dit. Però necessitem un impuls legislatiu. Si no convidem amablement el món de l'empresa a decidir certes coses per la via dels fets, podem trigar 300 o 400 anys més a que ho decideixin. Per tant, són 2 mirades complementàries. I també voldria fer un esment al final, molt breu, perquè no em pertoca, parlar que hem de prendre consciència que estem visquent en una societat que no ajuda especialment a el que volem aconseguir. Ja ho comentaré després. A veure, l'aspecte legislatiu, per descomptat que jo no hi entraré, primer perquè no estic capacitat, segon perquè ja s'ha mencionat i aquí hi ha persones molt més qualificades que jo, però, a veure, si les qüestions estan claríssimes. Això que teniu aquí està tret dels mitjans de comunicació de la setmana passada. Tothom ho té clar. També tothom té clar, s'ha comentat abans, que de vegades algunes iniciatives legislatives molt ben intencionades el tret ha sortit per la culata. I els efectes secundaris han sigut negatius. Però, en qualsevol cas, aquí hi ha un àmbit que és obvi. Tampoc insistiré molt ara en dades,
Però sí que voldria fer esment amb una cosa. Quan tu veus això, aquest desequilibri, qui demana excedències, qui demana permisos, hem de tenir en compte, i ara ho connecto una miqueta amb els valors socials, que això no deixa de ser un reflex d'aquests valors socials. El treball de la dona és el treball complementari a la llar, socialment parlant. Per tant, a partir d'aquí pengen una sèrie de conseqüències. I fixeu-vos que això és així, però no ha de ser així. Si em permeteu la broma, el problema va començar fa 10.000 anys, al Neolític. Perquè la distribució o el repartiment social del treball va començar llavors. Bé, mentre les tribus humanes eren nòmades i l'home es dedicava a la cacera i la dona es dedicava a la família, que diríem ara, i a la recol·lecció, no ho oblidem, podia tenir un cert sentit, això. Perquè era veritat que majoritàriament la supervivència de la tribu depenia del mascle. Però en el Neolític es comencen a aparèixer els assentaments estables. I l'home ja no surt tant de cacera, perquè acabem d'inventar l'agricultura. I allà va començar el partit. Si en comptes d'agafar el poder primant valors socials que tenen a veure amb la força, és en aquell moment que ens inventem un ofici que fins llavors no existia, que era l'ofici bèl·lic, l'ofici del guerrer. Si en comptes d'això, d'inventar-nos aquest ofici per negociar amb la tribu del costat, ens ho haguéssim inventat com a element de poder, per exemple, un ofici nou que es digués mediació, la història de la humanitat hauria sigut molt diferent. Vull dir, el que tenim ara és conseqüència de la nostra història, però no és l'única història possible. Jo penso que això és important tenir-ho en compte. En qualsevol cas, totes aquestes dades, a les que no hi entraré, jo penso que venen d'aquesta situació. Aquesta és molt important. La gràfica de dalt vol dir la caiguda, representa la caiguda d'ingressos després de la maternitat o de la paternitat. La gràfica de dalt són les dones, la gràfica de baix són els homes. Significatiu, no? No insistiré en aquesta, que és prou coneguda. En qualsevol cas, tot això és el que jo penso que si no hi ha un cert impuls legislatiu i un impuls legislatiu intel·ligent que analitzi tota la complexitat del fenomen, no ens en sortirem. Però vaig a la gestió de les organitzacions, que és la mirada amb la que jo volia posar l'èmfasi. A veure, per què aquesta foto? Perquè la gestió de les organitzacions, per bona part de les organitzacions, encara avui, a 2018, òbviament cada vegada menys, però encara és així, estan pensades, estan dissenyades com si els senyors d'aquesta foto fossin els treballadors actuals. Aquesta foto és de finals del segle XIX. Us puc assegurar que els criteris de gestió de moltes empreses a 2018, és a dir, 125 anys després, no sorprendrien gaire, exagero una mica, no sorprendrien gaire a la gent que treballava amb l'empresa que treballàvem els operaris d'aquesta foto. A què m'estic referint? Òbviament que en aquella època no tenien ordinadors a la feina i òbviament que la negociació sindical tenia un significat molt diferent i òbviament que les polítiques de recursos humans eren diferents. Però em refereixo a coses com aquesta. Les organitzacions actuals, un dels criteris, un dels valors fonamentals d'ordenació és el control. I com diu aquesta autora nord-americana, Margaret Whately, les organitzacions no necessiten control, necessiten ordre, que no són sinònims. I si tu visualitzes el que és una organització gestionada per buscar l'ordre en comptes del control, et surten dues organitzacions completament diferents, amb gestions del temps completament diferents. Perquè, com diu un dels meus col·legues a la iniciativa, al grup de la iniciativa, el sociòleg de l'Autònoma de Barcelona, Salvador Cardús, la manera en què utilitzem el temps no és només una manera de si som eficaços o no. El que ens està interpel·lant és a quins valors socials estan imperant en aquella empresa o en aquella societat. No és neutre.
a nivell de valors socials, d'organització social, si dediquem 12 hores a treballar, en dediquem 10, en dediquem 8 o en dediquem 5. No és neutre el paper que té la feina, el treball i els valors associats amb això, l'èxit, el creixement, l'eficàcia, l'eficiència, si aquests són els valors que impregnen socialment el nostre dia a dia. Per tant, des d'aquest punt de vista, una de les coses que vam tenir molt present era que necessitàvem xequejar, tastar, les diferents situacions socials. Tu has dit, no és el mateix parlar del comerç que parlar d'una gran empresa multinacional. Una petita botigueta amb 2 empleats no té res a veure amb la gran empresa que potser subministra el gènere amb aquesta petita botiga. Dintre de la iniciativa, una de les coses que vam fer va ser un procés participatiu. Finalment es van convertir en 11 processos participatius. Aquí teniu les àrees de treball, amb la que vam demanar l'opinió als diferents actors implicats en aquell sector. Els diferents actors volia dir patronals, volia dir sindicats, volia dir, segons el cas, entitats cíviques, etc. I demanàvem l'opinió per arribar a unes certes conclusions. Jo aquí només comentaré molt breument les 2 primeres, teixit productiu, és a dir, el món de l'empresa, i serveis públics. Aquí teniu algunes de les conclusions. No hi entraré, perquè tornen a ser qüestions que són com bastant òbvies. Després tornarem amb això. Per exemple, si parlem aquest objectiu 2025, com combatreu, li podríem haver posat 2025, com 2035, com 2022. A veure, increment del teletreball. Cito una mica a l'atzar alguna d'aquestes qüestions. Sí, bueno, és evident. També és evident que no totes les feines permeten teletreball. També és evident que el teletreball té punts forts i té punts febles. Tot això és la reflexió que socialment hem de fer. La compactació de l'horari, tu el mencionaves. De què estem parlant? Doncs estem parlant que aquí hi ha una pregunta que és importantíssima. Què primo jo? Un dinar de 2 hores amb els meus companys de feina o arribar a casa abans per estar amb la meva família? Bona pregunta. Perquè els horaris interminables són interminables excepte el dia que hi ha partit del Barça per la tele. No, és una altra priorització. Si hi ha partit del Barça a la tele, jo arribo abans a casa. Vull dir, davant de les decisions sobre com utilitzem el temps, sempre hi ha valors al darrere. Per tant, jo em dedico a fer coaching. Executiu masculí, 45-50 anys. Angoixadíssim pels horaris. És un clàssic. I angoixadíssim perquè s'està perdent el creixement dels seus fills. Un segon clàssic. Quan tu li preguntes per què ho fa així, et diu, és que estic obligat, perquè si ho fan tots els meus companys, si jo em quedo al darrere, doncs perdo carrera professional. Ja tornen a aparèixer els valors. Si mirem els serveis públics, augment dels pactes del temps als municipis, per exemple, és el que us comentava, aquesta invitació als municipis imposada per l'Ajuntament, però convidant a la participació ciutadana i a la participació del teixit productiu de la ciutat, a arribar a acords. De moment estem fent petits experiments, petites proves. En algun municipi s'han atrevit a arribar a acords amb el gremi de comerciants per dir, escolta, què passa si tanquem a les 7 de la tarda? Llavors aquell dia, un dia, tot el comerç de la ciutat tanca a les 7. Com que és un dia realment no significatiu. Però no passa gaire. No s'enfonsa el món. Per tant, a veure, el que us vull transmetre és aquesta necessitat de tenir una mirada molt global i d'anar teixint acords generals, perquè individualment aquí no ens en sortirem. És el que ens deien a TV3, ja que els he mencionat. Escolta, vosaltres encara el prime time no el teniu gaire tard, comparat amb altres cadenes. Però, home, per què no poseu el telenotícies a les 8 del vespre? I comenceu el prime time a les 9. Resposta, davant de la qual realment no tens tu resposta. Home,
si vols que regalem la publicitat del prime time a la competència, és el millor que podem fer. Si ho fan ells, nosaltres ja, demà. Però és aquell de, bueno, qui comença primer? Jo no. Molt bé. Escolteu, no us comentaré tot això, m'allargaria molt dels diferents sectors. Com us dic, aquest document se'l podeu baixar en PDF. Ara aquí us volia comentar una altra cosa. Dintre d'aquest procés de la iniciativa, i en col·laboració amb la Fundació Factor Humà, que és una fundació, una mena d'observatori sobre els recursos humans al món de les organitzacions, siguin públiques o privades, del qual jo també soc membre, vam decidir fer una petita incursió en el món de la recerca, que no és el meu, entrevistant a gent d'algunes de les empreses i administracions públiques sòcies de la pròpia fundació. El plantejament d'entrada va ser molt simple. Vam dir, escolteu, si tota aquesta argumentació que hem recollit a la iniciativa per la reforma horària, si totes aquestes dades són conegudes, si tothom sap que no és veritat que hi hagi incompatibilitat entre una gestió intel·ligent del temps i els resultats de l'organització, per què costa tant? On està el problema de veritat? Més enllà que hi ha uns valors que ens juguen en contra. Aquí teniu les conclusions a les que vam arribar. No tinc temps. També aquest estudi també us el podeu despenjar. Aquí teniu la web de la Fundació, Factor Humà, i podeu baixar-vos tot l'estudi. A veure, tres conclusions que sintetitzen tot això, per no allargar-me molt. Una, el temps no existeix en el debat estratègic de les organitzacions. Parlem de tots els recursos excepte el temps. No hi ha cap debat estratègic que no parli de pressupost, seria absurd. No hi ha cap debat estratègic que no parli de persones, seria absurd. El temps no hi és. Sembla que el temps és il·limitat. Segona característica. Curiosament, de les organitzacions que vam entrevistar, aquelles que valoraven més positivament els seus resultats, aquelles que deien funcionem francament bé, eren les mateixes que tenien més sensibilitat i més preocupació pel temps. El mètode d'investigació va ser un mètode narratiu, és a dir, demanàvem que ens expliquessin històries, no utilitzàvem ni qüestionari, utilitzàvem storytelling. Explica'm, com ho veus tu això? Què passa a la teva empresa? Què funciona bé? Què no funciona bé? Què passa amb el temps? Existeix el temps aquí? Esteu molt estressats? És a dir, eren preguntes així, que després el buidat és més complicat, sembla que sigui molt fàcil, però després l'anàlisi narratiu de les històries tiene su qué, no? Bé, doncs la segona conclusió és aquesta. Les empreses que declaraven que funcionaven millor és la que amb el seu relat tenien el temps més incorporat, més integrat. I tercera consideració, ens apareix el tema del control i la confiança. Les estructures de les organitzacions són absolutament de disseny masculí. Jo, com que soc un home, m'ho van haver de dir 4 vegades perquè me n'enterés. És a dir, els principis bàsics d'organització no estan basats en la relació horitzontal, sinó que estan basats en la jerarquia vertical i estan basades en el control. L'organigrama és un invent absolutament masculí. El problema és que moltes empreses ara han de començar a desmuntar els seus organigrames perquè no són eficients. Les dones ho viuen amb una certa naturalitat, els homes necessiten ansiolítics, perquè el món s'enfonsa. I aquí diré la tercera conclusió de l'estudi. Tal com és l'evolució de les organitzacions, perquè si estem parlant del món privat, el mercat va en aquesta direcció, si estem parlant del món públic, la societat, les necessitats de la ciutadania van en aquesta direcció, tant en un cas com en un altre, o feminitzem la gestió de les organitzacions o el fracàs està assegurat. És a dir, el model aquest centrat en el control masculinitzat era molt eficient amb la fotografia aquella que us he ensenyat abans. Amb el món industrial de finals del segle XIX, amb protocols de funcionament que calia controlar, perquè si tu no complies el protocol, la peça sortia defectuosa.
A la majoria d'empreses actuals, avui en dia, el que s'espera d'un treballador és que tingui iniciativa, que tingui innovació, que tingui capacitat de resposta, que tingui flexibilitat. Sobretot en el món dels serveis. I estem en un món que s'està terciaritzant a moltíssima velocitat. Estic generalitzant, però voldria que us quedéssiu amb aquesta idea. Cal urgentment feminitzar, amb tota la profunditat de la paraula, el disseny de les organitzacions i el tipus de lideratge que necessitem. Davant d'un món molt complex, la resposta ha de ser col·lectiva. La resposta ha de ser més en funció d'intel·ligència col·lectiva que no de lideratge carismàtic. I això no vol dir que els directius o les directives no tinguin paper en el futur de les organitzacions. El tenen, però radicalment diferent. Del que estic parlant és que si no ens donem compte que entre aquests dos plats de la balança no hi ha incompatibilitat, sinó que estem parlant del mateix. És a dir, els negocis, el món del treball, el món de l'eficàcia, es pot integrar absolutament amb el món de la vida, el món més personal, més humanístic, si generem artificialment contradiccions entre aquestes qüestions, no tenim sortida. La pregunta és com podem integrar, que no és impossible, aquestes dues coses. Però ara ho vull connectar, i amb això acabaré, amb el tema dels valors socials, que no juguen a favor d'això. Mireu, aquí teniu dues fotografies. Jo tinc una mania, a la que veig una cosa, vaig i li faig una foto, això dels mòbils és perillosíssim. Aquí teniu a l'esquerra una fotografia d'una bossa d'una botiga de confecció. L'eslògan, més enllà de l'impacte marketinero de l'eslògan, per mi transmet una sèrie de qüestions que són importants. O compres ara o ja ploraràs més tard. Poca broma. Però és que la foto de la dreta per mi és pitjor encara. Ara la marca eres tu. A veure, a mi que em perdonin, jo estic en el món professional i òbviament jo sé que he de vendre els meus serveis, però a mi que em diguin marca em provoca una certa inquietud. Tienes que reinventarte. ¿Qué demonios vol dir? Primer, ¿tú quién eres para decirme si me tengo que reinventar o no? És la primera resposta. Però la segona és, què vol dir reinventar-me? Realment, soc un producte. I estem en una societat, en una sèrie de valors que, com que els compartim tots, no en som conscients, que són perillosíssims. Perillosíssims perquè, efectivament, torno a la d'abans, poden acabar creant una contradicció entre els dos platets de la balança. Tu has de triar. O ets una persona productiva i ets una persona eficient, o ets una persona que es dedica a viure bé. Ojo. Si acceptem aquesta disjuntiva, tenim un problema i molt greu. I per acabar, vull acabar simplement citant un savi. Jo crec que un dels pensadors més profuns que hem tingut en aquest país els darrers anys, en Ramon Pàniker, que en una entrevista que se li va fer a TV3, ara ja fa 10 anys, va dir: el temps no es pot aprofitar, s'ha de viure. I amb aquesta frase us deixo. Bon dia a totes i a tots. Ser l'últim de parlar vol dir que a vegades coses es repeteixen, perquè el tema així. Jo espero no cansar-vos, perquè ja fa estona que esteu aquí. Jo el que us vull donar és la visió des del nostre sindicat, des de la UGT, com a sindicat de treballadors i treballadores, una mica l'aspecte d'aquest tema, tal com ha anat. Llavors, jo el que us vull plantejar és que quan parlem de conciliació, vull fer una mica també de mea culpa en quant a sindicat, perquè a vegades quan parlem de conciliació ens hem referit bàsicament a què? A permisos i llicències laborals, bàsicament.
i fins i tot hem estat capaços d'enquadernar-los ben bonics. I hem fet perquè fossin boniquets i perquè arribessin als nostres afiliats i afiliades, als treballadors i treballadores, els hem enquadernat. Perquè allí el llibret ben bonic, que fos pràctic, perquè la gent, quan parlàvem de conciliació, moltes vegades nosaltres mateixos venem això, permisos i llicències. Però, i de quins permisos parlàvem? I seré breu, però m'interessa més que veieu una mica per donar èmfasis al fet de la utilització d'aquests permisos. Parlàvem del permís de maternitat, del de paternitat, del de cura d'un familiar, fos un fill o una filla o d'un familiar a càrrec, i parlàvem també de la reducció de jornada. Bàsicament aquests eren, i els llibrets bàsicament el que havia això. Sí que havíem de mirar els convenis col·lectius perquè a vegades milloraven aquests permisos i per tant entre les dues coses, quants dies de permís me toca, trucada al permanent o al sindicat, escolta que resulta que em vull agafar una excedència, quin tipus d'excedència puc agafar? Va, mirem-ho, però era una mica aquest aspecte. Llavors, perquè veieu una mica el tipus de permisos. El de maternitat, perquè veieu les característiques. Aniré ràpid perquè potser ho coneixeu, no sé si ho coneixeu o no, però és. El de maternitat, que protegeix a totes les treballadores. La part econòmica és el 100% de la base reguladora. Les 6 primeres setmanes són obligatòries per la dona, però després ho pot agafar l'home. Però m'interessa aquesta gràfica, aquí, que és una mica perquè veieu el procés. La línia gris són els homes que agafen la part de permís de paternitat que els hi tocaria. I la línia de dalt, vermella, és la de les dones que l'agafen. Fem més exhaustiu perquè ho veieu en dades reals. Doncs mireu, a Catalunya parlem de 47.000 per la mare només i 982, però si us fixeu a la nostra terres, a Lleida, estem a lo mateix. Aquí ho tinc molt petit, però fixeu-vos la diferència que hi ha, estem parlant de 30. És el 2016, realment ens dona a entendre el què. Doncs bàsicament que la pràctica que ens indica que la totalitat dels permisos els gaudeix la mare i només un 2% en fan ús els pares. Per tant, aquest compartir podem dir que no existeix. Si ens fixem en un altre permís, el de paternitat, el mateix, aquest permís doncs protegeix igual que el de maternitat al pare. Quan dic protegeix vol dir que no perds el lloc de feina, que pots reincorporar, vull dir, en aquest aspecte. Protegeix també, la quantia també és la base reguladora. Però fixeu-vos, la de ballada. Voldria que us fixéssiu també en la dada. Quan va començar aquest permís, el van agafar molts homes, van agafar força homes. I la tendència ha estat anar baixant. Si mireu a Lleida, estem parlant de 2.515 homes que han agafat aquest permís. Llavors, què podem extraure d'aquí? Que el permís de paternitat l'empren els homes massivament si quan són intransferibles, per tant, no hi ha volta de full, els han d'agafar ells o si no es perd, per tant, l'he d'agafar, i per altra part, que el seu pagament, és a dir, que la seva remuneració econòmica és quasi bé del 100%, si no, no s'agafi. Per tant, estem veient també una discriminació. Ràpidament, el permís per excedència d'un cura d'un familiar. Aquí hi ha això, Aquest és un permís, al ser excedència ja té unes diferències que mermen. Aquí sí que hi ha una problemàtica important també. És la suspensió del contracte, vol dir que durant un període de temps aquest contracte queda suspès, no té vigència. Dependrà de si és pel cas d'un fill o una filla o si és pel cas d'un familiar, canvia. I l'excedència té reserva de plaça, no per tot el període, però sí per un període d'un any. Els convenis col·lectius normalment ho milloren, tendeixen a millorar-ho, i després no està remunerat. I a més no hi ha cap prestació. Què fa això? Doncs lògicament la gràfica. Les homes no agafen reduccions de jornada, les dones majoritàriament agafen reducció de jornada. Estem en el mateix procés. Si ens fixem en dades, només perquè veieu una mica el tant per cent, doncs mireu, mentre parlem que les dones, un 92% a Catalunya, parlem d'un 7 o un 8 d'homes. I si mirem a Lleida, fixeu-vos, un 88 dones, una mica més, un 11 homes. Per tant, és ridícul. Què podem extraure d'aquest permís també?
Doncs bueno, que el 2016 només un 8% van agafar aquest permís de reducció de jornada homes. Recordeu que aquest permís, al ser una excedència, no hi ha cotització a la Seguretat Social, excepte en el cas d'un fill o una filla que durant un període de 2 anys sí que té una cotització, però normalment aquestes excedències no tenen cotització. Anem una mica més enllà, perquè el permís aquest de cura de família, el de cura d'un fill o una filla és de 3 anys. El càrrec d'un familiar, que aquest normalment sí que és totalment ja feminitzat moltíssim, perquè el pare o la mare que es fa gran o la persona dependent se n'ocupa moltíssim les dones, d'acord? Doncs què ens trobem? En el primer cas, el mateix, només és perquè veieu la gràfica, només visualment la diferència que tenim del tant per cent o del nombre de dones que l'agafen i d'homes. I també això ens fa entendre que tota la demanda de l'excedència per part de pares, malgrat haver augmentat, és tan sols d'un 6% aproximadament. I en el cas d'un familiar, fixeu-vos també, estem trobant. I fixeu-vos, a més, com aquestes gràfiques ens trobem que quan més cap aquí avancem, més creix el fet que les dones agafin aquestes excedències per cura d'un familiar fins a segon grau, en aquest aspecte. I què es traiem d'aquí? Doncs, lògicament, el que ja veiem, que només un 14 o un 15% són preses pels pares, la qual cosa estem molt lluny del que suposo que, en principi, totes aquestes mesures haurien d'aconseguir si és que volem anar cap a la corresponsabilitat. Per continuar, la reducció de jornada. Aquí es pot aconseguir o es pot demanar per un familiar o per un fill o per nens prematurs hospitalitzats. Aquí el salari redueix en funció de la part que tu redueixes la teva jornada, però fixeu-vos, aquí només tinc dades de Catalunya, dades de l'estat espanyol, però fixeu-vos només, per cura de menors estem parlant d'un 26% les dones, un 3% els homes. Són del 2010, però la tendència és aquesta i en aquest aspecte. Per tant, què podem dir davant d'això? Doncs que una de cada 4 dones ha fet reducció de jornada amb la conseqüent pèrdua salarial i de cotització, que després, com molt bé s'ha dit, afecta a tot el que és les pensions, a la prestació de jubilació, a part de les mesures que ens incorporaran i que ens han dit que entraran, i només un 3% dels homes agafen aquest permís. Per tant, estem molt lluny d'aquest aspecte. Una breu mirada a Europa, perquè com que sempre ens emmirallem a Europa i sempre anem a mirar a Europa, però no arribem mai a Europa, que dic jo, sempre ens mirem, només us vull fer un petit comentari sobre els permisos a nivell, aquestes llicències i permisos a nivell europeu, molt ràpid, perquè després això suposo que ho passareu, si la gent ho vol ho podeu passar sense cap problema. I si no, hi ha un estudi que està fet per la UGT i està a la web sense cap problema. Doncs ens trobem que podem establir 3 generalitats entre els permisos a nivell europeu. Primer és que el permís, hi ha un temps de permís destinat a un dels progenitors després del naixement. Per tant, hi ha una part que va dirigida, en aquest cas, a la dona, i sempre hi és, aquest període. Després, un altre temps de permís destinat exclusivament a l'altre progenitor, en aquest cas, que normalment és després del naixement. I un darrer temps de permís pel període posterior, per tal de tenir cura del fill. El nom dels permisos, com que els noms es van donar en un moment en què això de la corresponsabilitat, la igualtat no estava molt clar, doncs continuen més o menys, totes són iguals. Maternitat, paternitat, i sí que hem de parlar que es parla del permís, l'últim, el parental, que aquest és un permís que després en parlem que sortirà alguna cosa. I les característiques dels permisos parentals? Està pensat per gaudir-lo després de la maternitat i la paternitat i depèn molt, pot canviar el nom, la transferència, hi ha països que deixen transferir o no, hi ha el temps de permís, hi ha països que posen límit i hi ha països que no posen límit,
Per exemple, en quant a la transferibilitat, per exemple, Bèlgica, Dinamarca o el Regne Unit és intransferible aquest permís. Per exemple, a Espanya i als Països Baixos és transferible. El pot agafar tant l'home com la dona. Fins i tot, fixeu-vos, a Alemanya i a Portugal, el fet que aquest permís l'agafi un home té un bonus. És a dir, té diguem, com una ajuda perquè es faciliti que els homes l'agafin, en aquest aspecte. En quant a la remuneració, doncs ens podem trobar diferents. Ens podem trobar, i ara es passo aquí, perquè us surti, aquí és la gràfica que després la podeu mirar. En quant a la remuneració, ens trobem que és total, parcial o fins i tot països com el nostre que no hi ha cap mena de contraprestació econòmica. Per tant, és diferenciat. Després, si voleu, amb deteniment, us podeu mirar el quadre sense cap problema, que us el facilitaran. Problemes del model de permisos que nosaltres veiem. Primer, hi ha una desigualtat entre els progenitors. Això és important, que van per judici del nen i de la nena. Que, en principi, els permisos, i a vegades això quan ho parlem, no són, com ho diria, l'origen, els permisos no són pel pare i la mare, és pel fill. A vegades això ho perdem de vista i a vegades quan ho parlem, és a dir, l'eix central del permís és el fill, la filla, no és el pare i la mare en aquest aspecte, perquè la finalitat és aquesta. Per tant, hi ha una desigualtat. Hi ha una desigualtat entre els progenitors perquè això també, els homes, potser hi hauria homes que voldrien dedicar-se als seus fills i a tenir aquest temps i no poden fer-ho per les raons que siguin, poden ser econòmiques o altres. Ni les diferències entre drets ni les pròpies denominacions s'adeqüen a la diversitat familiar que tenim avui en dia. Ha canviat, la nostra societat ha canviat. Aquella societat de l'Adam i Eva que venim nosaltres de la tradició judeocristiana, doncs ha canviat. Avui en dia la parella i el món de la parella és molt diferent i llavors aquí moltes vegades ens trobem sindicalment a l'hora de persones que volen demanar permisos, que volen tenir dret a aquestes llicències, però degut a la seva situació, que no són matrimoni, que no estan casats pel civil o estan casats per l'església, tenen problemes. Tenen problemes i no poden agafar aquests permisos, malgrat conviuen junts i comparteixen les tasques. I ja no parlem si les dues parelles són del mateix sexe, en aquest aspecte. Per tant, aquí s'hauria de fer una adaptació, és a dir, s'ha de modernitzar. Ai, perdó, ara me n'he anat enrere. Perdó, Les necessitats de la criatura no estan ateses. No s'atén bé. Jo penso que no s'atén bé a les criatures. I primer, perquè la manera com es fa, moltes vegades no s'agafen o s'agafen les reduccions, no arriben, i després perquè falta, com s'ha dit molt bé, inversió pública perquè aquesta atenció pugui compaginar-se amb el món laboral. I per últim, com a conseqüència de l'actual legislació, les dones esteu sent discriminades en la contractació i en la promoció professional. I per tant, sou vistes, i l'expressió és claríssima, mà d'obra d'alt risc en aquest aspecte. Per això fins i tot s'està intentant parlar, que és una iniciativa molt interessant, ja veurem, que són els currículums ocults, en el qual només apareix les característiques sense dir si és home, si és dona, etc., sinó només les condicions. Sí que és veritat que al final hi ha l'entrevista cara a cara, però ja és un pas endavant en aquest aspecte. Per tant, és una problemàtica important. En conclusió, què us podria dir? Primer, que és urgent la modernització del sistema de permisos, si és que hem de continuar amb aquests permisos, perquè no responen a la realitat social ni a l'economia de casa nostra. I a més, contradiu el principi d'igualtat, perquè realment no fomenta la igualtat, sinó que el que fa és que la dona acabi ocupant-se encara més i no hi hagi corresponsabilitat. I per altra part, lesiona els drets i necessitats de la infància i no contribueix a això que us deia, a la corresponsabilitat, que és el que ens interessaria o cap a on hem de tendir. Per tant, anem cap a la corresponsabilitat. Això és el que ens hem de plantejar. Per fer-ho, doncs, com nosaltres, des del sindicat i des del món laboral, perquè només parlaré del món laboral, que és el meu, pensem que es pot tendir cap a la corresponsabilitat. Mireu, amb dos grans aspectes. Un són les mesures d'igualtat i l'altre són els plans d'igualtat. Són les dues grans eines que ens va donar la llei d'igualtat.
La primera està pensada per a empreses de menys de 250 treballadors i treballadores i dona lloc a que aquestes mesures s'intentin situar dins els convenis col·lectius sectorials. Això és important, convenis col·lectius sectorials, perquè realment nosaltres des del sindicat, i això us ho he de dir, UGT i comissions i els sindicats, no aconsellem pactes de convenis d'empresa, perquè és una arma de doble tall. A vegades sembla molt bonic, però després es pot girar la truita al revés. En aquest aspecte, nosaltres convenim que hi ha d'haver convenis sectorials, sobretot perquè les empreses petites i les empreses de no molt tamany, com són les del nostre país, és realment on es pot fer la força, des de la unitat i des del col·lectiu i des de la negociació col·lectiva. Per tant, que aquestes mesures s'haurien d'incloure dins els convenis sectorials i en això intentem. I els plans d'igualtat que estan destinats a empreses de més de 250 treballadores i treballadors, que són menys, i tot això ho intentem fer des de la negociació col·lectiva perquè la llei sindical en aquest país, quan es va fer i quan es va tirar endavant, està feta de tal manera que les negociacions col·lectives estan en funció de la representativitat dels treballadors i els sindicats majoritaris i, per tant, les taules de negociació són aquestes, en aquest aspecte. I això és el que intentem nosaltres, els sindicats. Llavors, els plans d'igualtat. Nosaltres creiem que són una bona eina per fomentar la igualtat, que des de la igualtat podem fomentar la corresponsabilitat. Però què inclou un pla d'igualtat? Ràpidament. Una fase prèvia, per això és important els pactes, els plans d'igualtat. Primerament, amb un compromís, aquí hi ha la primera problemàtica, ha d'haver un compromís primer de l'empresa a negociar el pla, normalment els treballadors tothom hi està d'acord, però l'empresa ha d'estar d'acord, està d'acord en acordar mesures, no només en tenir un document que quedi al calaix, sinó acordar mesures reals i efectives. Una cosa que costa molt, que és després aquests plans d'igualtat i aquestes mesures portar-les als convenis col·lectius, perquè normalment les patronals que hi ha a les meses de negociació juntament amb els sindicats són les grans empreses, són els que remenen aquestes grans empreses i per tant estem parlant de la mateixa, entre cometes, deixeu-me dir des de la part treballadora, la mateixa fauna, la mateixa gent en aquest aspecte. I per últim, el fet de tenir que assignar recursos humans, materials i econòmics. I això aquí fa pupa, els econòmics sobretot fa pupa. Els materials també, els humans també, però els econòmics fan molta pupa quan parles d'això. I això dona lloc a lo que seria la comissió d'igualtat, bàsica per començar. I, per altra part, a la fase prèvia es fa un diagnòstic, això és molt important. Cada empresa és un món, cada sector és un món i, per tant, convé partir amb un estudi qualitatiu i quantitatiu real de l'empresa, on hi hauria de participar l'empresa i la representació sindical, els treballadors. Moltes vegades ens trobem que es fan plans d'igualtat unilaterals des de l'empresa i després te'ls donen fets. I com no tinguis un comitè d'empresa potent, doncs allò cuela i cuela. M'explico? Perquè moltes vegades els comitès i els treballadors que representen els seus companys, també hem de veure que a vegades també reben pressions i no és fàcil ser representant. Jo a vegades quan anem a fer eleccions i tal i una persona es presenta per ser representant sindical, doncs a vegades hauríem de fer un monument perquè no és fàcil, en la situació que estem, representar els companys i companyes per la part d'ingratitud que a vegades té, perquè no pot solucionar moltes coses, i per la part de pressió que suposa des del punt de vista de l'empresa. I per altra part, això dona lloc a un informe de conclusions. D'aquí, ràpidament, això es pot fer en diferents àmbits, no costa gaire. És fer una taules. Aquesta és una proposta que nosaltres vam fer des del Confederal, que es va fer perquè la gent pogués. Doncs, plantejar-se coses, és que ho veig molt petit i de memòria me'n recordo, però diferents aspectes que teniu aquí, per poder veure, que és molt fàcil, per comprovar realment quin tant % de dones hi ha en la formació, en l'accés a l'empresa, en la promoció, tot això. I són dades que si es fan a l'empresa, es fan ben fetes, donen molta visió de l'empresa i fan una radiografia molt real de l'empresa. A vegades això també fa mal als ulls després quan ho tens, no? Exactament, i no es vol reconèixer, però sí que, per exemple, són qüestions que són fàcils de fer i que són dades estadístiques i que ens ajuden a entendre l'empresa i el que tenim. I per tant, els plans d'igualtat tindrien la segona part, que és la posada en marxa. Ràpidament, la posada en marxa
per aconseguir això, la igualtat. Com? Amb una programació. Objectius reals, factibles, avaluables, a vegades ens posem grans metes, coses factibles, avaluables, accions positives de cara a l'accés a l'empresa per part de les dones, de l'accés a la formació per part de les dones. Us faríeu creus de la problemàtica que ha sortit aquí, sobretot l'accés de les dones a la formació, per temes de conciliació i per temes d'horaris, perquè a vegades no només és l'empresa que fa la formació de l'empresa, sinó que el fet d'enviar-te fora. T'enviem un congrés 5 dies. Clar, un home, dius, mira, marxo 5 dies, Sí, una dona, doncs millor costa dir, marxi 5 dies, s'esfonsa a casa, no? En aquest aspecte. Aquest canvi de xip, no? De cara a la formació. Els salaris, important, molt important, la bretxa salarial, dona per molt. L'any passat em sembla que la jornada va anar sobre la bretxa salarial. Déu-n'hi-do el tema aquest també. El tema de la promoció dins de l'empresa, el fet de qui promociona, quan hi ha un càrrec de promoció, com es fa la selecció, si realment la gent se n'entera que hi ha una selecció, que a vegades ni s'enterem. Automàticament apareix allí, de cop i volta, algú, que normalment acostuma a ser un home que no sabem d'on ha sortit, a vegades ha sortit de l'empresa, però a vegades no, i està allà, en aquell càrrec que ha deixat algú. El tema del treball, sobre conciliació, el temps, l'organització, l'assetjament. Ens estem trobant cada vegada més l'assetjament a les empreses per causa de gènere i sexe. És un tema important. Protocols, fa falta. No només, i aquí sí que estem intentant, des dels sindicats, des d'UGT, també comissions sé que ho fa, en aquest aspecte, doncs que intentem que els protocols, però els protocols intentar ser molt curosos també, perquè a vegades demanem que denunciem, demanem que això, però a vegades s'ha de fer l'acompanyament, i llavors s'ha d'estar ben estructurat, perquè la dona que pateix un assetjament realment tingui un acompanyament, que no pateixi la incomprensió, que tingui darrere un grup de persones que l'ajudin, i per això és molt important quins protocols fem, com estan en aquest aspecte. És un tema també que dona molt de debat i per parlar-ne, i que penso que se'n parlarà, perquè cada vegada, gràcies a Déu, les dones s'estan empoderant i cada vegada, és veritat, s'ha de dir prou, i el de demà és això, un dir prou, ja n'hi ha prou, ens quedem de fer reivindicacions, a fer un parèntesis, reivindicacions, no diré el que festives, però sí d'aquest caire més, diguem, de reivindicatiu per passar realment a dir parem i tal, fem una vaga i ens plantem en aquest aspecte. El tema de les condicions laborals, el tema de la salut laboral també molt important, com està pensat en aquest aspecte. I per últim també molt important i bàsic, més que tot l'altre també, mesures de sensibilització. I aquí és cap a on anem, cap a la corresponsabilitat. Fa falta sensibilitzar els companys i companyes, i això també és una cosa que penso que en els plans d'igualtat s'ha d'incloure i que a vegades no s'hi pensa. S'ha de sensibilitzar molt a la resta dels treballadors, sobretot homes, per aquest aspecte. En quant a l'aplicació, ràpidament, efectuar les accions previstes, sempre en flexibilitat, perquè la vida real a vegades no ens deixa fer tot el que voldríem, però sí que tenim una cosa que és l'adaptació i ens podem adaptar, i comunicar-ho, que la gent sàpiga el que estem fent. A vegades, moltes vegades, estem aplicant plans d'igualtat, s'estan aplicant, i moltes vegades a l'empresa molta gent ni sap què s'està fent, ni se sap què es fa. La comunicació és important, perquè ajuda també a la conscienciació, a la sensibilització. I per últim, avaluar-ho, avaluacions, objectius, recursos assignats i els resultats objectius, el grau de satisfacció i la metodologia. Ràpidament, perquè no vull cansar-vos, dir que, malgrat això, al cap de 10 anys de la llei d'igualtat ens trobem que hi ha dificultats per implementar els plans d'igualtat a les empreses. Ens trobem, al cap de 10 anys d'una llei, tot l'estudi que es va fer a partir d'aquests 10 anys ha donat que realment no s'ha aconseguit ni de bon tros el que es desitjava. Què trobem que dificulta? Reformes laborals i polítiques de retallades en la despesa pública, bàsic, han incrementat la desigualtat, afectant principalment a les dones, amb el treball precari, no parlarem, ja s'ha dit, salaris baixos, etc. Les dones han set el cop, penso que és el cop de sacs, perdó, el sac dels cops d'aquesta crisi. Un altre aspecte important, amb les reformes laborals, el debilitament de la negociació col·lectiva i del diàleg social. És vergonyós. És a dir, la llei, penseu que la negociació col·lectiva és la base per
per decidir o per negociar tots aquests temes. I s'ha debilitat, la reforma laboral ha deixat la negociació col·lectiva per terres. Hem de recuperar aquest aspecte, perquè normalment us faríeu creus de les taules de diàleg que han desaparegut i taules que són merament, com ho diria, aules de grills, vull dir que no serveixen per a res. Vull dir, no es diu aules de grills, tant són de la funció pública com són, ja no parlem de les meses de negociació de les empreses, però fins i tot les de la funció pública, són parets. Jo vinc, es poso el que vull, tu es poses el que vols, cadascú cap a casa i bon dia, no? Vull dir, una cosa demencial. La manca de transparència en alguns aspectes, sobretot el que fa referència a la promoció i a les vacants a temps complet. Ens trobem en empreses, no apareix, hi ha una opacitat a l'hora de saber quines places apareixen, quines vacants a temps complet apareixen que podrien agafar millor dones que estan a jornades reduïdes o a mitges jornades o a jornades parcials. No apareix, se fa d'amagatotis, no tenen teres. Vull dir, anem a fets consumats, quasi bé diríem, en aquest aspecte. Pinto negre, però és la realitat. Vull dir, ens estem trobant en aquestes situacions. Negativa a invertir recursos, i especialment si són econòmics. El pla d'igualtat m'ha de costar diners? Ostres, no? I l'altre aspecte important és la no obligatorietat a registrar-los. Penso que aquest és un problema perquè no sabem quants plans hi ha, no podem fer el control, no sabem, no estan registrats. Hi ha gent que els té al calaix, quan hi vas te diuen sí que el tinc, però no estan. Per tant, faria falta un registre i un registre únic per tenir clar les dades i que realment qui té i qui no té, perquè després pot actuar la Inspecció de Treball, que és un altre dels aspectes que us diré. Propostes, ràpidament. Algunes propostes des de la UGT de cara a garantir aquesta igualtat entre homes i dones en el món laboral. L'aspecte legislatiu, el que venim proclamant, que ens fem pesats i tot, derogació de les reformes laborals, perquè tal negociació col·lectiva torni a tenir aquest pes i que es deixin de convenis d'empresa, que és una trampa, Ha hagut convenis d'empresa que s'han fet que després, canviant la representació dels treballadors, després ha canviat totalment el conveni, realment, en aquest aspecte. L'obligada participació dels representants dels treballadors en els plans d'igualtat. No fer plans d'igualtat sense la representació dels treballadors o sense els treballadors. La participació, aquí tema també reivindicat, que abans ha sortit, la participació equilibrada de les dones en les taules de negociació. Això és, i aquí mea culpa en aquest aspecte, jo vinc d'un sector que hi ha moltes dones en l'àmbit de la negociació perquè jo vinc de l'educació i com que és un sector feminitzat molt en aquest aspecte, cada vegada menys, però hi ha moltes dones, doncs la taula de negociació nostra que faig del meu conveni, per exemple, són 2 dones i un home, no? Però segur que en altres sectors fa falta la visió de la dona i la presència en aquest aspecte i el tarannà també diria jo en aquest aspecte. I per últim, una aprovació d'una llei d'igualtat salarial, això també, per acabar amb la bretxa. Fa falta una llei legislar, ho sento molt, per les bones no es fa. Fa falta una llei de transparència i d'igualtat salarial en aquest aspecte. I en quant als plans d'igualtat, doncs que parteixin d'aspectes reals i mesures apropiades i reals, que siguin fruit d'una negociació, no unilaterals, que es vinculin a la negociació col·lectiva perquè les empreses que no tenen l'obligatorietat dels plans d'igualtat puguin gaudir d'aquestes mesures si estan en els convenis col·lectius. I no restringir aquesta obligatorietat a més de 250 persones a les empreses, sinó fer-ho més perquè el teixit empresarial del nostre país és mitjana i petita empresa, amb la qual cosa moltes empreses queden exentes d'aquests plans d'igualtat. I es pot tenir amb els treballadors que tu vulguis un pla d'igualtat. El nombre de treballadors no afecta el pla d'igualtat. I aquí teniu un enllaç, no sé si puc entrar un moment? En teoria sí? Si no, ja el veureu, sí? Sí. A la nostra web trobareu això, un decàleg de la negociació col·lectiva. És a dir, quan la gent negocia els convenis es troba de dir, volem que posin mesures per la negociació. I llavors el que hem fet és un decàleg, on aquí podeu entrar, el trobareu a la pàgina web nostra,
doncs, on parla de diferents temes. I el que es fan és propostes per millorar els convenis. Quan se senten a negociar els convenis, dir, ei, heu de tenir present la igualtat. Doncs en aquest cas hi ha una sèrie de mesures. I entra un moment, veieu, per clàusules per ajudar, perquè moltes vegades... Ai, perdó, no es veu? Jo sí que ho veig, ho sento. Perdoneu, està xerrant aquí al màxim. Bé, doncs ho deixo, ja ho veureu. Perquè a vegades la gent no és conscient de... No es pot veure la pàgina que veig jo aquí, no? No es pot veure la pàgina que està aquí? Bé, doncs, perquè moltes vegades els negociadors, que són els propis treballadors, no són, a vegades necessiten aquesta ajuda, aquest assessorament. Llavors aquí hi ha diferents mesures en molts àmbits i per tant és important. Jo us recomano que feu una ullada, Comissions també en té un, vull dir, això és una cosa que és una eina per facilitar que els nostres negociadors, que són els treballadors, tinguin eines per tal d'incloure aquest aspecte. Ho deixo aquí aparcat perquè si després ho podem entrar i entraré un moment. Continuo. Per acabar, ràpidament, dues coses. La igualtat entre dones i homes, a més de ser un dret fonamental i una qüestió de justícia, ara acabem amb unes frases aquestes categòriques, constitueix una necessitat social i una necessitat de la nostra economia. I per què dic això? Perquè la igualtat és imprescindible per a que les nostres empreses siguin més competitives, i això és el que hem de fer entendre a tothom, als treballadors i als empresaris, un model de competitivitat com el que tenim basat en la qualitat de productes i dels serveis no és possible sense la igualtat real entre dones i homes en els centres de treball. I per tant penso que això és bàsic i ens ho hem de creure. I aprofito amb una imatge que m'he apoderat d'un pla d'igualtat de l'Ajuntament de Sant Cugat que m'ha agradat, que és fem un tàndem cap al futur, junts, homes i dones, en aquest aspecte. Poso al davant les dones, que sempre teniu més embrancida. Espero que l'home que hi darrere no s'apalanqui i pedali també, perquè a vegades els tàndems també tenen aquestes coses, però en aquest aspecte, en aquest sentit. I res més. Moltes gràcies. Bueno, perdón para los que os queráis ir a casa, pero... Bueno, yo me llamo Ariadna y soy estudiante de tercero de Educación Social. Decir que me ha parecido muy interesante lo que se ha hablado hoy aquí, pero barriendo para casa, yo como educadora, bueno, yo no tengo una pregunta ni me quiero dirigir a nadie en especial, porque quería hacer un apunte que considero importante y que me ha faltado a mí como educadora social. El hecho de que ha quedado claro que existe una necesidad imperiosa de cambio social en la mentalidad, en la culturalmente, y todo esto, pero este cambio precisamente no solo en las empresas a nivel legislativo y tal, también en políticas de educación es súper necesario, porque yo tengo 24 años, no soy mayor ni nada, hace 8 años que me saqué la ESO y yo no recuerdo una asignatura o nada que me enseñara en temas de género ni nada de esto. Si no educamos desde que son pequeños los críos y tal, por mucho que hagamos reformas horarias, políticas en las empresas para conciliar la vida familiar y la laboral, no creo que realmente cambiemos esa concepción social que es necesaria hoy en día para que realmente sea efectivo todo esto. Y nada, y igual que el señor Casado ha acabado con una cita, yo también me gustaría una cita de Nelson Mandela que lo dice, que la educación es el arma más poderosa que puedes usar para promover el cambio. Así que ya está. Hola. Hola. Hola, yo agradezco muchísimo tu pregunta, sinceramente, porque justamente creo que es precisamente uno de los debates fundamentales, la educación. Tú lo decías, cuando se inició la Ley de Igualdad y en el año 2007, con el Ministerio de Igualdad desaparecido, se introdujo una asignatura en la ESO, si no recuerdo mal, que se llamaba Educación para la Ciudadanía. Era solo una, solo una. Sexto de primaria. Sexto de primaria, gracias. Era solo una. Igualmente esta asignatura ahora mismo ya no existe.
Completamente de acuerdo. El tema de género, edad, clase, etnia, pero el tema de género, la intersección, debería de tratarse en todas las asignaturas y desde que nacemos, desde la ESO, desde primaria y en la universidad, porque en la universidad, hoy que se ha hablado tanto de economía, las escuelas de negocios no incorporan precisamente todo el tema de género, no incorporan precisamente el impacto diferencial entre hombres y mujeres. Si no lo incorporamos en las escuelas de negocios, si no lo incorporamos en la educación social, precisamente una de las profesiones que está también muy feminizada, no digamos ya trabajo social, si no lo incorporamos como una parte fundamental de entender la sociedad y las diferencias que hay a partir de aquí, adaptarnos a las personas en función de nuestro sexo y de nuestras diferencias, que nos hagan evidentemente al final sumar, si esto no lo incorporamos en los estudios desde pequeños no cambiaremos nada. Es lo que intentaba de alguna manera deciros al principio, ¿no? Me ha hecho mucha gracia cuando hablábamos de los permisos de paternidad. Os pongo un ejemplo, ¿no? Del otro día en mi empresa, un hombre en este caso, se acogió el permiso de paternidad y estaba encantado con el permiso de paternidad, un mes entero. Y me comentaba, qué bien, porque yo he podido cogerlo, ¿no? Ningún problema, perfecto. Esto era administración pública, me voy a la privada. La privada, un mismo hombre, su comentario fue, yo me gustaría cogerme este permiso de paternidad, pero no puedo. ¿Y sabéis por qué no puedo? Porque la mayoría de los hombres de mi empresa me tratan como una nenaza. Me están diciendo que si me cojo ese permiso, no me toca que lo coja la mujer. Esto es cultura, esto es cambio cultural. Y eso tiene que ver muchísimo con la educación que recibimos de pequeños y de pequeñas. Tiene que ver muchísimo con cómo nos socializan de manera diferencial a hombres y mujeres. Si aún ponemos más en valor a unas personas que a otras, unos temas que otros, y seguimos concentrando el tema de los cuidados exclusivamente en las mujeres y no lo ponemos en valor como una forma que también nos da beneficio a todos, porque cuidar nos ayuda y nos hace mejores a todos, a hombres y a mujeres. El problema es que a día de hoy cuidar no tiene valor, no está prestigiado y no está remunerado. Este es uno de los, creo, grandes debates de nuestra sociedad. Gracias. Mira, en català puc fer? Sí? Vale. Mira, jo soc mestre, part de sindicalista, soc mestre, i quan havia l'assignatura de la ciutadania jo l'he donat. Jo soc mestre de primària, treballava sempre 5 i 6 de primària, sempre he treballat, i jo donava ciutadania. No? El problema està en que l'educació en aquest país, en lloc de ser un pacte de tots, d'estat, o com n'hi vulguem dir, o de país, s'ha convertit en una eina política, en aquest aspecte. Llavors, el que fa un govern, el que ve darrere ho destrueix. I aquesta és la gran diferència, el gran aspecte. Aquí a Catalunya vam tenir la sort, hem tingut la sort que vam pactar una llei que va ser molt ben consensuada en aquest aspecte, però que, per els motius que sigui, no s'acaba d'implementar. Llavors, el problema està aquí. El problema està en que l'educació s'està utilitzant com una arma política, quan hauria de ser una cosa en què s'hauria d'arribar a un consens entre tots, que és la diferència que està passant en altres països, que moltes lleis duren molts anys. I aquí jo recordo, jo he fet IGB, he fet ESO, he fet diferents reformes, he treballat a l'ESO, feia cursets de formació de tot, de reforma, de la reforma i de l'altra reforma, en aquest aspecte. Per tant, és una eina. En quant a això, és molt important, és veritat, i comença des d'infantil, des dels petitets, amb els rols que a vegades les companyes, que normalment la majoria, ara comença a haver algun noi, treballen a infantil. Doncs com, els rols que donem. Això és molt important i per això fa falta una cosa que és bàsica i que no es dona, que és la formació. Fa falta també formació en aquest aspecte d'igualtat als docents, a les docents i als docents, de tots els nivells, de tots. Especialment a les jo penso, a les que menys se valora i les que més importància tenen, que són les companyes que jo tenia al centre, sempre quan estava a la direcció del centre que portava, doncs eren les més valorades, les d'infantil. Allí és on comença, perdoneu l'expressió, la mare dels ous. Allí, a infantil i al cicle inicial de primària. I allí és això. I per tant, falta molta formació. Tota la raó, i aquí s'ha de treballar en aquest aspecte, en tots els àmbits. Ja veus la que has liat, no? No, jo voldria afegir una cosa. Per mi no és... A veure, completament d'acord amb el tema educatiu, però no és només la qüestió de posar una assignatura o dues a tres. Per mi és igualment important, és també, és afegir que tinguem en compte això quan expliquem literatura o quan expliquem història o quan expliquem filosofia. Perquè la visió tradicional de gènere
es transmet mitjançant els grans autors de la literatura o els grans autors de la filosofia. I, per tant, jo penso que no és només un tant de currículum acadèmic, sinó amb quins criteris estem organitzant el currículum acadèmic. Només volia afegir això. ¿Alguna pregunta más? Bueno, pues ahora sí, si no hay ninguna pregunta más, simplemente concluir que la responsabilidad se ha de trabajar por todos día a día y en todos los ámbitos de la vida y, por lo tanto, bueno, pues a partir de aquí yo creo que hemos hecho hoy una buena jornada.